Família, mireu què tinc avui aquí entre les meves mans. Unes sardines estupendes. I és que el peix blau està a temporada. I és que ens aporta greixos saludables, una proteïna de molt bona qualitat. I està tremendo. Avui farem sardines escabetxades. Sabeu que l'escabetx és una tècnica que s'ha fet servir tota la vida per conservar els aliments. Escolteu-me, és una cosa que es fa sola. Ja ho veureu, és molt fàcil. Vale, ara anirem a batejar les sardines. Jo el que faig primer, els hi trec aquestes escametes. Després, traiem el caparró i quasi a vegades ja surt tot el budellam. I això ara, a la pica, es renta en un moment. I ara ve la part més difícil, que és esperar més o menys unes 6 horetes que el que fa és que es cogui tot i que l'escabetx penetri cap dins. Vinga, família, cuideu-vos i a fer molts escabetxos.